vicepresidente y presidente del Gremi de Forners y Pastissers de la Comunidad Valenciana, y que hoy nos traen estas pataquetas que ahora nos van a contar, Valenciana, específicamente o especialmente de la ciudad de Valencia o la provincia de Valencia, y con unas razones que ahora nos contarán. La pataqueta, cuéntanos, vamos a empezar por el gremi. Evidentemente es un gremi histórico, centenario, y ¿qué valor o qué peso tiene el gremi dentro del sector de la panadería artesanal en nuestra provincia? Bueno, bon dia. Primer que tot, agrair a la Marina, a la Conselleria d'Agricultura, que convidar-nos a aquest evento per proporcionar tots el que és els productes artesans i de València. Bueno, en principi, el Gremi de Forners, les primeres ordenances municipals daten de l'any 1462. Ja ha plogut i ja s'ha passat Forners des d'aquells anys. I el Gremi el que representa és a la majoria de forts artesans de València i de la província de València i també de la comunitat. En principi, la pataqueta, l'origen de la pataqueta no està molt clar de quan és. En principi, les primeres dates del segle XVII. Diuen que pot ser d'origen àrabe per la forma de mitja lluna que té, també d'origen judeu de quan expulsaren els judeus, però no està molt clar l'origen exactament de quan és. El que està clar és el dia que li se va ocorrir fer a un bollo. Un tall és un tio il·luminat perquè te fa, el que era un bollo redó, te fa un bocadillo, un entrepà per fer-te un entrepà de categoria. Entonces és una cosa molt original el que va inventar. Què més dir-te? La pataqueta, sobretot des de València i el que és l'Horta de València, és un producte que, per desgràcia, no està desaparegut, però quasi, no se fa molt. Jo, per exemple, faig en la casa 8 o 10, i per a 8 o 10 mesos, que és un producte testimonial. Quan més se fa, per exemple, quan venen falles, per berenars, per sopars, és quan més se demana. Per recuperar el producte, el primer que tenia que ser és que el consumidor demana el producte, perquè si el consumidor demana el producte se deixa de fer. I no sé què dir més. No sé què dir més a la pataqueta. Bueno, pues sí que és de veres i jo estic d'acord en que qualsevol que estem així, si som de la ciutat de València o del voltant, no n'hi ha festes patronals on no se faci una pataqueta embotit i faves, pimentó i tonyina. És part, jo pense, com bé comentaves, sobretot d'aquest moment tan nostre que és l'esmorzaret, encara que també es pot prendre per a sopar i demés. Evidentment, ha aparegut el que és la panaderia més industrialitzada, la facilitat que tenim d'anar a un súper o inclús a una gasolinera i agafar un pa. Pense que això, però a nivell de qualitat, com podem diferenciar un consumidor i dir aquest pa és el que jo vull que la meva dieta, encara que em costi més o encara que tinga que fer un esforç per anar a comprar-lo? Quins són aquests valors que diferencien un pa més artesà d'un pa més industrialitzat, que és el que trobem normalment o que està més a l'abast del consumidor? La diferència és molt clara. Quan tu proves un pa, és clara. Quan tu proves un pa que és industrial, sobretot com a supermercats, damunt és que treballen molt mal. El pa, el cou és normal, la meitat del pa està a mig cou, està a gust de levadura. No tens que poner un pa artesà, ells treballen sobretot els tenen pas congelats sobre cuits i els duien ahir i s'acaben de coure, això no tens que posar conforme tenim. Nosaltres treballem del diaconatre, fermentacions lentes, massa mare, no tens que posar farines de qualitat o producte de qualitat. I sobretot mà d'obra, que és el que val diners, no té res que veure, pot ser per al final tampoc té res que veure. És impossible comparar el que és el pa artesà en el industrial per la qualitat i per la manera de fer-lo. Cristóbal, vosaltres en Honduras, en el Fort Pasteleria Honduras, en la plaça Honduras, molt bé. Vosaltres també manteniu aquesta producció de pataqueta, però com comentava Enric, cada vegada més poqueta. Com creus que podríem, o vosaltres com els productors, com els artesans, què hem de dir-li a la gent per a que comenci altra volta a apreciar, a valorar aquest producte i inclús a intentar comprar-lo més aviat? Buenas. Respondiente a la pregunta, es muy complicado.
perquè jo, per exemple, en Falles, el sopar de la planta és un sopar de llonganissa, botifarra i tomaqueta fregida. Tot els anys me demanen les pataquetes, però és que durant el resto de l'any els mateixos veïns que són fallers d'allí no te'n demanen ninguna. Diu, què puc fer? Pues nosaltres les fem, les fiquem en l'estanteria, les promocionem, pues, jo què sé, si te n'emportes d'Aquat, pues a la clienta que és de tota la vida, emporta't una i la proves, que és el millor, donar a provar a la gent, perquè tota la gent, com l'event d'avui, que donarem a provar a la gent la pataqueta, entonces nosaltres donem a provar. Solució perquè la promoció siga més forta? No, ja no t'ho puc dir, perquè és que el que és la barra, diguem que és la peça reina per ficar l'entrepà. Per la forma, és que és una forma curiosa, diguem que és algo complicat, entre comilles, de menjar, perquè no saps per on tirar-li al principi molt, però tinguem les hamburgueses americanes que són completament redones i tenen acceptació. Entonces, solucionar com fer perquè la gent compre més simplement és donar a provar, és el millor. I a part també, la manera de fer és que és una peça que té 2 o 3 fermentacions, perquè tu quan fas la massa la deixes fermentar en bloc, després la divises, la boleges, la tornes a deixar fermentar i després agarres, la talles, la fiques en la llanda o com vas a coure, la tornes a deixar fermentar per després caure. Un treball més llarg del que és un pa normal. També aquesta artesania a l'hora de donar-li aquesta forma, no és només l'estirem i ja la col·loquem. Molt bé, i abans parlàvem amb els ramaders del futur, no? Del futur del forn. Sí que és de veres que en els últims anys està havent una nova recuperació per l'interès, per exemple, en l'alta gastronomia per el pa, que pareixia que era com el germà pobret de l'alta gastronomia, però ja n'hi ha un interès, n'hi ha grans chefs, inclús en aquesta ciutat, que aposten per el pa artesà, o bé ells el realitzen, o bé i comencen a transmetre aquesta cultura de les masses fermentades i naturals. Però així i tot, com està la vocació en el sector del forn? Sí que n'hi ha escoles de panaderia, el propi gremi, també són transformadors, però com veieu vosaltres el futur de la professió del forner? El futur està negre. No n'hi ha relevo generacional. Però no és aquest ofici. Ningú ofici artesà té relevo generacional de, no sé, de res. Ni fuster, ni gaterner, ni carregles de sabates. Jo crec que això arriba un moment que s'acaba. La gent que és major i se jubila tanca, perquè avui dia és que això tenia que treballar tots els dies. Entonces, clar, la gent avui dia volen ser tots funcionaris o acabar divendres a migdia o no sé, i no vol treballar-lo justet. I així n'hi ha que estar al peu del canyó tots els dies i dur una empresa. I així n'hi ha que produir i fabricar. Els forners, així per sobre de València, són forners i pastissers. Fer molt de producte. Producte estacional, producte que és cultura valenciana, quan ve Nadal, quan ve Sant Dionís, quan ve tot. És tot cultura valenciana i són productes estacionals i la gent que vol anar és muntar una paneta, paper cuit, obrir la caixa, faig 3 coses i s'ha acabat, 3 persones, ja està. I així tens que tenir gent professional que sàpiga treballar. Entonces el relevo generacional no n'hi ha i és que tampoc hi ha escoles, perquè el que és la formació professional està en el que és el cicle de cuina i de cuina tenen un tros de reposteria i de panaderia tenen són 100 o 200 hores. Això és que no n'hi ha perquè ningú s'ensenya i no n'hi ha gent que puga aprendre l'ofici perquè després puga quedar-se en un forn o en el d'ell, quan hi ha un ximel, que seria l'ideal. I d'una formació professional que traguera gent, per exemple, com està a França, que és una formació reglada, que nosaltres tenim un comerç en una escola de Gans, que venen tots els així, pastissers i forners. Ells estan, treballen per les empreses, estan 3 setmanes a l'empresa i 1 setmana a l'escola. Durant 5 anys perquè ens donen el títol de boulanger, per poder obrir un forn. Quasi no, si ho fa, si me'n va, i sí. I allí no. Entonces, clar, aquesta gent ja preparat. I aquesta gent és la que el dia de demà hi va comprar el forn al jefe seu o a un altre. Entonces sí que hi ha relevo generacional perquè hi ha gent que agarra l'ofici este. Però sí, està bé. I mira que tenim una cultura, nosaltres gastronòmica, la Comunitat Valenciana, on el pa, la pastisseria i la panaderia és molt important. És una de les nostres senyes d'identitat,
per això que comentàvem, per aquests moments on la panaderia, a banda, l'altre dia en la presentació, Juanjo, el president del gremi, comentava, no? Sempre tots els events, tots els dinars, els sopars, els grans moments comencen amb la panaderia i acaben amb la pastisseria, que important i s'inici i el final amb aquesta professió tan relevant, no? I tan artesana. No sé si algú dels assistents volen fer-li també, ja que tenim aquests dos mestres forners, algun tipus de pregunta, si hi ha alguna inquietud, pot ser d'aquest tema o d'un altre, però relacionat. Sé que s'està treballant també dins de les iniciatives de Molt de Gust, que és la marca Paraigües, que vol agrupar els projectes de qualitat diferenciada. Se vol treballar per a precisament intentar identificar o donar una denominació d'origen a la pataqueta, igual que d'altres regions, estan el mollete de Màlaga i demés, perquè a la fi també es treballa d'una forma global en transmetre la cultura, en transmetre el producte i donar-li el valor que verdaderament té de diferenciació que parlàvem, no només és aquesta part de qualitat, sinó també d'identitat. A veure, algú que tingui alguna qüestió o alguna pregunta? Si no, doncs passarem al seu cooking i ja comencem a tastar els productes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Hi ha algú en la sala que vulgui ser forner? Una falla molt forta va tornar a retroduir el que és la coca sexual, que era típica també de València, però s'havia deixat de fer, no sé per què. Votava des de Catalunya, Castelló, votava a València i la se feia així, per això no feia, i estem tornant a recuperar-la. I la pataqueta hem intentat fer també la mateixa, per això recuperem un producte que és valencià autèntic. Clar que sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies de veres per aquest dissabte, que sabem que teniu esforç oberts i és un esforç, per haver-nos apropat a la vostra professió, per haver-nos apropat al vostre producte, per transmetre la importància i de la nostra activitat com a clients o com a consumidors, la rellevància que té que estiguem conscienciats no només per mantenir el vostre ofici i la vostra professió, sinó també per a consumir productes de proximitat, productes de qualitat, que al final també influeixen en la nostra dieta mediterrània tan meravellosa que tenim i en la nostra salut, que és el més important. Doncs anem a donar pas al seu cookie.